Precisament perquè vull continuar treballant pel meu país, em presento com a candidata del Partit Demòcrata en les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Àngel Chacón és la candidata del PDeCAT a les eleccions al Parlament després que la formació hagi ratificat la seva candidatura. Va ser consellera d'Empresa des del 29 de maig de 2018 fins que l'aleshores president del govern, Quim Torra, la va destituir el 3 de setembre de 2020. L'entorn de l'exconsellera considera que se la va expulsar per ser coherent. El cessament la va impulsar com a preferida per encapçalar la llista del PDeCAT. És afiliada al PDeCAT des de la Fundació el juliol de 2016 i el món empresarial l'ha vist com un actor de consens entre empreses, patronals, sindicats i fins i tot el Ministeri d'Indústria. El PDeCAT veu en Chacón el seu principal actiu electoral. De fet, l'exconsellera va ser l'única candidata de les primàries del partit i va rebre de seguida els avals per l'expresident Artur Mas i l'exalcalde de Barcelona, Xavier Trias. L'agost del 2020 va assegurar a Catalunya Ràdio que el PDeCAT no és el partit del 3% i que no se sent part de les irregularitats de l'antiga Convergència Democràtica de Catalunya. Chacón parla català, castellà, anglès i alemany i va ser una de les principals cares del govern a l'hora d'atendre entrevistes internacionals al llarg del mes del juliol per explicar que Catalunya era una zona segura, tot i la pandèmia. L'equip que va liderar des d'Empresa i Coneixement assegura que Chacón té una molt bona relació amb tots els consolats. També destaca que ha viatjat als principals ecosistemes d'innovació del món per diversos projectes de captació d'inversions estrangera, com per exemple Silicon Valley, Corea, Japó, Israel i també Alemanya.